Aquests dies passats, mos ha sorprès la notícia de que el nostre esportista més internacional, el manacorí en Rafael Nadal, s'havia rapat el pèl. La realitat no és exactament així. El que el tenista ha fet és tallar-se els cabells, és a dir, ha canviat el seu look. Avui hem sortit en el carrer per saber què n'opinen els seus fans mallorquins. Els agradarà més aquella llarga cabellera o, pel contrari, els agrada el nou look d'en Rafa? Les Balears opinen. Avui és dimecres i som a Sineu, no pel mercat, perquè és un dels dies més fluixos de l'any, ja que demà serà el dijous bo. Venim fins aquí per demanar a la gent que troben d'això, del nou look del nostre esportista més internacional, d'en Rafael Nadal. S'ha tallat la melena i jo deman, serà com en Sansón, que sense la melena havia perdut la força, o pel contrari, seguirà tan gran com sempre? Ara ho sabrem. Que és molt majo. Però que... No, ja, bueno, a ver, majo és, però... el nuevo look de Rafael Nadal. Antes tenia el pelo largo i ara, ran, ran, se l'ha cortat. Se l'ha cortat, està guapíssimo, me gusta. Què trobeu del nou look d'en Rafael Nadal? S'ha tallat els cabells? Sí, ja trobo que està molt bé. Pilar, a ver, què te parece el nuevo look de Rafael Nadal? Què trobes? Pues siempre está guapo, la verdad. Me gusta más, se ve más hombre. Ah, a usted le gusta porque se parece... Sí, se ve más hombre. Largo, ¿no? Ah, no ho sé, jo tot demà. Ara se lleva larguito por aquí, como tú. Però com? Sol llarg o curt? No, sols curtets, m'agrada. Ah, vos agrada més curtet? Sí, m'agrada més curtet. Com va això? I com han de badonar? Els pagesos van malament. Malament, i avui que dimecres a banda de dijous, vols i que sí? Sí, demà serà bo. Demà serà bo. Què trobeu d'en Rafael Nadal? Mireu això, s'ha tallat els cabells. Serà com en Sansón, que perds la força. No ho sé, no ho sé, no ho sé, si l'està tallat a posta. De tota la manera estava guapo. Igual, con pelo largo que con pelo corto. A mí me gusta mucho. ¿Tú qué trobes? Que está guapo siempre. No, corto, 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 corto. ¿Tú así como tú ahora? Sí. Molt bé, i tu? Ara. Un poquito largo, ¿no? Ah, mira, ja està. Ah, ja en tenim per tots els gustos, companyeros. Un llarg i els altres curt. I jo, menys si serà com en Sansón, que qualitat en els capolls. No, no perdràs la força. No, no ho crec. No, no, no la perdàvem de la força. El que ara ha estat un poc xerec, però és el bon jugador. Menys si ara en saps que Boicú anirà millor, ara ho veurem. Au! No passis pena. No passis pena. Entrenarà no perdràs la força. A tu què he dit avui per la televisió? Què he dit? Quan t'he dit que me venies que jo dic, mira-lo ell. Mira'l, ara, idò. Mos quedem amb en Rafael, no que Boicú, no és veritat? Jo sí. Ah, idò. Jo trobo que està beníssim. Hombre, més moderna, no? No ho sé, tu què trobes? T'estimen més que ballar o que ballcurs? Jo, això és la seva lota que va de dir, jo no són res. Tan bé, bueno. O no? Tan bé, bueno. Ben bé. Trobeu que està millor els cabells curts? Jo sí, de qualsevol manera. Sobretot que estiguin Nadal. Aquí se li nota un poc més. Sí. Crec que li quedaven millor els cabells. Els cabells llars? Jo crec que sí. Jo dic, més si serà com en Sansón, que perdia la força. Això ja li... Jo t'he dit. Això, els comentaris, els ha de fer la seva lota. Ja està. Au, queda clarit. Sigui com sigui, en Rafael Nadal, que s'ha tallat els cabells, ara els dur més curts, però no hi ha que passar pena perquè tornen a créixer. Per tant, podrà triar si dur-los una altra vegada llars o torna-se a tallar. Sigui com sigui, en Rafael Nadal, el nostre Rafael. I sempre ho fa beníssim.